El deute públic ascendeix ja a 90.000 milions d'euros, que et quedi clar, deus 20.000 euros. De moment. La hija de Castellao en paradero desconocido tras las declaraciones de su padre. Las leyes son como las mujeres, están para violarlas. This is the question. It seems it's gonna be a few days. I hang up. Someone is coming. Hola, guapa. ¿Qué fas? Pues mira, por aquí jodida. Ya me han jodido dos veces hoy. ¿Quién? ¿Esta? Cago en la puta. Aquests clients cada dia volen coses més rares. Verge santa, quin parell de marranes. On hem arribat, amb aquests fetichistes? Segur que té rastes. I no només el xotxo. Déu meu, on hem arribat? Segur que el porta com una nena petita. Si una monja i dos putes comparten un mismo espacio durant el tiempo suficiente, teniendo en cuenta la teoría redox sobre el intercambio de electrones entre los cuerpos, al marchar la monja será ahora más puta que monja. Si no hay dinero, no se folla, no se trabaja nada. Sí, claro, que me lo creo. Mira quién está. Guillem, ¿cómo estem, senyor Terribas? I aquesta qui cony és? Perdoni, germana, no recordo. Ens coneixem? No, és que no ens coneixem. Però jo ja fa temps que el segueixo. És policia. Quines coses de dir. Si jo fos policia, aquestes fresques no embrutirien la carretera. Collons, quin cul que té l'estrangera. Tranquil·la, reina. En aquest país pots matar, robar, estafar... Mentre no et manifestis, ja era hora que algú hi fiqués mà. Jo sí que els hi fotria mà. Què tal, xates? Què feu? Sempre guapa, habitualment pels nord de França. Aquesta és nova. He de demanar papers? No, tenim contacte indefinit. Així que em confirmes que esteu treballant. Que no, que som voluntàries. Hem vingut amb la monja. Això és intolerable. És que només pensen en la porra. Germana, no va dir el senyor amaos los unos a los otros. Y en esto conocerán que sois mis discípulos. Así que os digo, pidan. Y se les dará. Busquen. Y encontrarán. Ya. Y se les abrirá la puerta, porque a todo aquel que pide, recibe. Hay más dicha en dar que en recibir. ¿Qué dice la picha? A las teves mans encomano el meu esprit. Facis la vostra voluntat. El desayuno, papito. No, si de fet jo ja he esmorzat. Està darrere, filla de Satanàs! Fora! Fora! Maleït dimoni! Fora d'aquí! Fora! La tia se l'ha puesto fatal los electrones. Mira, calma, calma. Vols dimoni? Oh, collons, tia! Talona, eh? Acabat, germana. Nena! Voy a lavarme el coño.
Adéu, germana. Quina pèrdua de temps, tio. Ai, mira, Marta. És que ara t'hem vist observar. Què passa amb els germans? Ei, nenes. Anem per feina, que arriba el xèrif. Anem. Però què hi fas aquí, amor? Estava esbroncant aquestes meuques que estan en zona perillosa. Però qui és esa pàjara? Su mujer. Però m'estranya que venga hoy. Sol venir els dijous. Ah! Ara viene, ese, ya verás. Y ese nos va a pitar. Va, va. Ya verás, ¿eh? Espérate. Pon la tierra un poco. Sí, ya está, esta. Catalina, sí. Te enseño el pez, que te tienes... Calla, calla, calla. Artista. Los recortes en cultura y en limusina. Niet. ¿Lo has visto? No te engañes, somos mayores de edad. Hay político, pues. Pero te juro que no es mi hijo. ¡Ah! ¡Qué es bona! Catalunya! Catalunya!